Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport en este dimecres on anem a centrar la nostra mirada d'avui en el bàsquet. Estem a tan sols 3 dies de que el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, el nostre Isma Cantó Fòrum, siga una autèntica festa del bàsquet, siga la seu del millor bàsquet de tota la comunitat valenciana i també de Múrcia, en eixa finalíssima entre el primer Unispe el Bàsquet Gandia i el Refitel Bàsquet Llíria. Tenim ganes de que arribi això, també tenim ganes, evidentment, de que arribi la fase d'ascens, i avui parlarem d'aixos dos temes, d'este partit del dissabte i també de les opcions que tenim o no tenim de ser seu de la fase d'ascens a la Lliga de Plata. Amb això comença Fem Esport. I comencem parlant del partit d'este cap de setmana, d'este dissabte, entre el primer Unispe el Bàsquet Gandia i el Refitel Bàsquet Llíria. Serà un partit que es disputarà, com saben, el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia a les 8:30 de la vesprada, este proper 29 d'abril. Un partit en el que de segur podrem dir allò de que s'han venut totes les entrades, que tenim entrades exaurides en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, i un partit en el que viurem l'autèntica festa del bàsquet molt propet de casa, en el nostre pavelló i en el nostre poliesportiu. L'equip d'Alejandro Mesa rep al primer del grup EA, és a dir, a l'equip de Víctor Rubio, per a buscar ser el millor equip de tota la conferència E, és a dir, de tota la conferència de la Comunitat Valenciana i de la regió de Múrcia. I si ho aconsegueix, el que guanya ja té alguns rivals que ja estan posicionats en els diferents grups. El que guanya este partit serà el que dispute la fase d'ascens en el grup 2, que ja té el Chantada, el Mataró, i el Huelva, el primer dels dos Huelva, el Ciutat de Huelva. En el cas de que perga este partit, qui perga anirà directament al grup 4 i s'enfrontarà a Alcobendas, al Palmer Bàsquet Mallorca i també a l'altre equip de Huelva, l'equip que disputa també aquesta segona plaça del Huelva, com és el Club Deportivo Bàsquet Enrique Benítez, o com li diuen esta temporada, el Huelva Comercio Viridis. Un partit, el d'este dissabte, que a pesar de no jugar-se res perquè es guanya o es perga, la fase d'ascens està assegurada, segur que serà molt atractiu per diversos motius. Un, perquè tot el món vol guanyar i vol ser primer de grup. Dos, perquè si guanyes, a priori, el grup en el que t'enfrontaràs serà més fàcil. Recordem, si guanyes en aquest grup 2, tindràs un segon i dos tercers, i si perds, tindràs dos primers i un tercer en el grup 4. I tres, també aquesta rivalitat que s'ha creat d'enfrontar-se a l'equip de Víctor Rubio, que és l'equip que vindrà a jugar este cap de setmana front al Refitel Bàsquet Llíria. S'està fent una campanya d'entrades que jo m'atreviria a dir que és, com dir-la, com descriure-la sense caure en la rialla o la burla des de la més sincera estima que tenim al seu protagonista. Pues sí, podríem dir que és la millor campanya d'entrades de la història del Units pel Bàsquet Gandia, i quasi m'atreviria a afegir, des de la ironia, la millor campanya de passes de la història del bàsquet de la ciutat de Gandia. Jo crec que el millor que podem fer és veure l'anunci des de la penya del Bigotet unit al Units pel Bàsquet Gandia per a animar a tot el món a que vagi al pavelló este dissabte. Miren, per favor. Ei, la persona que te envió este vídeo quiere que vayas al puto pabellón. Ve al puto pabellón. Ve al puto pabellón. Sábado 29, Gandia, Refitel Llíria. Y domingo, otro gran partido. Oh, papi Solio, no puedo, estoy cansado. Los de la peña al bigote tocan el pomo demasiado fuerte. Me da igual, no me importa. Ve al puto pabellón. Ve al puto pabellón. Ahí tenim Alberto Landet, el nostre col·laborador, que per cert estarà amb nosaltres demà, sí, en la barra lliure d'opinió de Fem Esport, i li posarem també per a que ens diga, bueno, què significa això i que ens doni algun tipus d'explicació. Ja saben que és molt especial i molt teatrero, Alberto Landet, però la veritat és que és una campanya de passes i d'entrades espectacular, imitant aquests vídeos virals de Papà Suolio, que s'estan fent molt virals a través de les xarxes, tant de TikTok com d'Instagram,
Instagram i que, evidentment, amb aquest to irònic i to graciós, conviden a tot el món, vaig a dir-ho com ell, a anar al puto pabellón. És Alberto Landete convidant-nos a tots i no oblidem que entre dilluns i dimarts s'han entregat ja 700 entrades entre socis. Falta saber la quantitat d'entrades del dia d'avui, que estan tancant ara mateix precisament les oficines del Unispel Bàsquet Gandia en el poliesportiu municipal, i recorden que demà i després demà, demà dijous i després demà divendres, entre les 6 i les 8 i mitja de la vesprada, les entrades que resten es venen a 7 euros al públic en general. Els socis ja no podran anar. Seran el públic en general amb el preu de 7 euros per a comprar les entrades que resten de les que no s'hagin agafat per als socis que tenien entrada gratuïta dilluns, dimarts i dimecres. Jo de vostès no impediria este partit. Al igual que no impediria tampoc el partit que es disputa diumenge a les 7 i mitja de la vesprada, també en el pavelló, entre el Sercomosa Molina Bàsquet i el Club Bàsquet Puerto de Sagunto, on els seus entrenadors han parlat en les xarxes del club. Si et sembla, el primer que podem sentir és a Javier Piqueras, entrenador del Sercomosa Molina Bàsquet. Hola, soy Javier Piqueras, entrenador de Sercomosa Molina Bàsquet. Este fin de semana del 29 y 30 de abril os esperamos en Gandía, sábado y domingo, para la disputa de los dos últimos partidos de la Conferencia E, para disfrutar de esta última fase. Así que os esperamos a todos allí. Esperamos que podáis disfrutar mucho de este baloncesto de Liga EVA. Hasta luego. També, com no podia ser d'una altra forma, el nostre vell conegut Cristian Crudeli, que va ser segon entrenador de Víctor Rubio en Gandia, també ha parlat per a les xarxes del club, convidant a tot el món a anar tant dissabte com diumenge. Sentim a l'entrenador del Puerto de Sagunto, sentim a Cristian Crudeli. Hola a todos, soy Cristian Crudeli, entrenador del CB Puerto de Sagunto de Liga EVA. El fin de semana del 29-30 de abril serán las finales de conferencia en la ciudad de Gandía. Los esperamos a todos para vivir un gran ambiente de baloncesto. Un saludo a todos. Ahí teníem els dos entrenadors que disputaran aquests partits, recorden, el diumenge a les 7 i mitja de la vesprada, aquest partit, per a saber quin dels dos estarà en la fase. Ahí sí que és de vida o mort, perquè un es quedarà fora, el que perga, i l'altre entrarà a la fase d'ascens com a tercer de la conferència E, entre el Sercomosa Molina Bàsquet i el Puerto de Sagunto. De lo que passa el dissabte, com dèiem, sabem que estarem segurs a la fase d'ascens, però també hi ha un dels condicionants que implica guanyar aquest partit. Una, ser primer de la conferència, tindre rivals més assequibles, i dos, que sempre és més fàcil que te concedisquen ser seu de la fase d'ascens si eres primer classificat. Sabem, ho hem dit ja a través de les nostres xarxes socials, sabem quines són les 5 ciutats que per ara han presentat ja de forma oficial ser seu de la fase d'ascens. Una és Gandia, el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Ahí tenen una fotografia del nostre pavelló, un pavelló que té al voltant de les 1.500-2.000 persones de capacitat en este pavelló municipal del poliesportiu de Gandia, o com nosaltres li diguem, Isma Cantó Fòrum. També està el pavelló de Logroño, pavelló Lobete, es diu, un pavelló que és on disputa els seus partits el Logro Bàsquet Club, pavelló de Lobete, amb més o menys 1.000 persones de capacitat. També Mallorca ha sol·licitat ser seu d'alguna de les fases d'ascens amb el seu pavelló Lluc Major, que té una capacitat molt reduïda en relació a la resta de contrincants. 500 persones de capacitat, més o menys, té el pavelló Lluc Major de Mallorca amb el seu equip Palmer Bàsquet Mallorca, que és el que disputa els partits en este lloc. També Huelva és un altre dels pavellons, un dels més espectaculars, ahir tenen, i que l'any passat ja va ser seu d'una de les fases d'ascens. Pavelló Andrés Estrada, amb més o menys 3.500 persones de capacitat, encara que pot ampliar-se fins a les 5.000. Ahir disputen els seus partits el Ciutat de Huelva, que és un dels líders, i al que ens enfrontaríem en el cas de... No, al Ciutat de Huelva no, al segon, al Club Deportivo Bàsquet Enrique Benítez, Huelva Comercio Viridis, que seria un dels rivals si perguérem este dissabte.
3.500 amb possibilitat d'arribar a les 5.000. I el pavelló més gran que es presenta per ara, el de Llíria, el Pla de l'Arc, conegudíssim, ahir el tenim, un pavelló enorme on disputa els seus partits el Refitel Bàsquet Llíria, amb més o menys 5.000 persones de capacitat. Però la pregunta és, la que estan fent-se vostès i la que nosaltres podem resoldre. Què és el que demana la Federació Espanyola de Bàsquet per a determinar quines són les dues seus que tindrà per a la fase d'ascens? Recorden que sols hi ha dues. D'aquestes cinc, a priori, hi seran les dues, encara que hi ha algun lloc més que pot ser que pugui entrar, com és Lugo, o com és inclús Getxo. Què són, què és el que demana i quins són els baremos que té la Federació Espanyola de Bàsquet? Bueno, evidentment, les instal·lacions esportives amb diferents característiques i complements. Una d'elles, evidentment, és l'aforament que els acabem de comentar. En ells anem per darrere, per exemple, de Huelva o de Llíria. No aniríem per darrere de Logroño o de Mallorca. Però també la seguretat. És a dir, tindre policia local, policia nacional, protecció civil, que estiguin allí, a més de la seguretat privada. També que hi hagi un equip mèdic amb ambulància sempre present durant tota la fase d'ascens. I una de les condicions en les que sí entrem en quant a instal·lacions esportives és que la ciutat disposi no d'un pavelló principal, sinó d'un segon pavelló que estiga a disposició completa durant els 4 dies de fase d'ascens. Nosaltres tenim el pavelló del Raval, que ja l'any passat va estar a disposició completa de la fase d'ascens. És més, allí van entrenar alguns equips durant aquesta fase. Això en quant a instal·lacions esportives. En aquest aspecte, llevat de l'aforament, nosaltres en la resta estem, si no per davant, si igualat a tots els altres candidats a ser seu. Una de les parts fonamentals, molt fonamental també, és la capacitat hotelera que tinga la ciutat. Ahí també tenim molt a dir en quant a les demandes de la Federació Espanyola de Bàsquet. Tenim una grandíssima capacitat hotelera per a aquest cap de setmana en la platja de Gandia i també a la ciutat de Gandia per a poder tindre així els 8 equips, comptant a l'Units pel Bàsquet de Gandia, que estarien a Gandia disputant aquesta fase d'ascens. Què més? Experiència. Tercer baremo del que també mira molt la Federació Espanyola de Bàsquet. I ahir la veritat és que tenim, podríem dir, un 10. L'experiència de l'any passat ens avala com a grans valedors de poder ser la fase d'ascens. Però no sols això, sinó també que en els últims 5-6 anys hem fet fins a 4 fases d'ascens a la ciutat de Gandia, en l'antic format i en l'actual format, com va ser l'any passat. Per tant, un 10, sense dubte, i crec que per davant de la resta de candidats. Una altra de les parts molt importants i de la que podem estar ben orgullosos per l'experiència de l'any passat, i ahir està lleig que ho diguem nosaltres, però entrem nosaltres en joc, és la retransmissió dels encontres. L'any passat vam fer en rigorós directe els 13 encontres per a tota Espanya que es van disputar al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. 13 encontres en rigorós directe, tots ells amb comentaristes de molt alt nivell i un servidor que va estar en tots per a viure aquesta fase d'ascens. Basant-nos en lo de l'any passat, sense dubte estaríem per davant de tota la resta dels candidats. No perquè ho diguem nosaltres, sinó perquè els diferents mitjans de comunicació a nivell nacional, així com la Federació Espanyola de Bàsquet, ens va donar la enhorabona pública per fer en directe aquesta fase d'ascens i van ser, sense dubte, repercussió nacional esta casa Telesafor, la ciutat de Gandia i l'Units pel Bàsquet per la excel·lència en les retransmissions, sobretot en l'apartat tècnic de la fase d'ascens. Per tant, sense dubte estic segur que estarem per davant dels demés en este baremo del que la Federació Espanyola de Bàsquet li dona molta importància. Més condicionants, a on podem fallar? En la zona de pàrquing. Cert és que moltes persones venen en aquesta fase d'ascens i Gandia sempre ha tingut un problema amb les zones de pàrquing. Segurament s'habilitarien també campes especials per a la fase d'ascens. Premsa i comunicació,
que llasquen fotos, cròniques, vídeos, a l'instant, en rigorós directe, a través de les xarxes socials del club i de la federació, de tot el que va ocorrent en els diferents partits. Això, la veritat és que l'Unix pel Bàsquet Gandia és un equip exemplar en la Lliga EVA. Pocs equips de la Lliga EVA tenen la repercussió instantània en xarxes que té l'Unix pel Bàsquet Gandia, sobretot gràcies al seu cap de màrqueting i comunicació, Raúl García. Un altre apartat, un hotel per als conjunts arbitrals amb unes pretensions molt, molt, molt concretes. Ahir també, Gandia és un dels grans valedors per a este baremo. I és que els grans hotels, amb la introducció de nous hotels de gran qualitat, d'estrella 4 superior, sense anar més lluny, podrien ser seu per als àrbits i, per tant, Gandia també seria... el tindria el tip verd, no? en este vàlid. I, per últim, una de les coses que miren també, encara que no és una de les més importants, però miren també des de la Federació Espanyola del Bàsquet, és que la seu tinga un atractiu turístic més enllà de l'atractiu esportiu. Quina ciutat té més atractiu que Gandia? Mallorca pot ser, però de la resta estic segur que ni Logronyo, ni Huelva, ni Llíria tenen un atractiu major turístic, a part de l'esportiu, que Gandia. Ahir sols competiríem, evidentment, possiblement estaríem per baix, però no estic del tot segur, perquè Gandia té una platja i una cultura i una gastronomia envejables i, per tant, estaria a la part, probablement, de Mallorca. Per tant, basant-nos en tots els baremos i fent un còmput general, sense dubte estem per damunt, pràcticament de tots. Ara bé, també és de veres que dos anys en el mateix joc és molt complicat d'aconseguir. Veurem què passa. I fins així el Fem Esport d'avui. Espero que els hagi agradat, espero que hagin estat a gust amb nosaltres i que s'hagin informat, que al cap i a la fi és una de les parts més importants. A part de la diversió, estar informats, gràcies a Fem Esport ho estan dia rere dia. Nosaltres tornem demà. Atentos al dia de demà, perquè tornem amb una vaga lliure d'opinió en la que parlarem, evidentment, del partit del dissabte, també de la fase d'ascens, i traurem explicacions d'eixa campanya de passes, d'eixa campanya d'entrades per al partit del dissabte amb Alberto Alandete. A veure què s'atreveix a dir. Disfruten d'este dimecres i ens vegem demà. Una forta abraçada.